Com ja és tradicional, en el marc de les Fires i Festes de la Santa Creu, l'Associació de Judo de l'Alt Empordà, la JAE, va celebrar el 27è Trofeu de Judo Ciutat de Figueres i el Memorial Manel Albalate, amb 130 participants de totes les categories d'un total de 16 centres de judo de la comarca altaempordanesa.